Articles de diari, de periòdic, vull dir, assajos, etc. Bueno, jo introduir-me en aquest món no ho sé, jo no crec que es tingui intenció, no? Jo sobretot que ho vaig agafar així tan jovenet, amb 13 anys, vull dir, anava fent, se'm va descobrir que era un món, diguem, bastant més tard, vull dir, quasi bé, doncs, podríem parlar dels anys 70, que jo en aquells moments en tindria ja 30 i pico o quasi 40 anys. Llavors sí que em vaig donar compte que hi havia tot un món al voltant, però de totes maneres mai he sigut una persona que hagi estat massa vinculada a moviments, encara que diuen que pertaneixo al grup de tavernes i tot això, però vull dir, jo soc molt independent, vull dir, sempre m'he considerat un llop estepari, no? D'aquests que van en solitari i van fent la seva, no? M'agrada inspirar-me amb la realitat. I el primer i el més important és que puguis copsar dintre del teu entorn alguna imatge, algun procés, alguna cosa que d'alguna manera t'inspiri o et porti a expressar alguna cosa. Vull dir, la inspiració en cada moment és la que és, no? Vull dir, no n'hi ha una de determinada. És la posició de la persona, en aquest cas soc jo, no?, davant dels problemes, de les imatges i els paisatges que veus i que d'alguna manera et motiven per expressar alguna qüestió. Bueno, és molt relatiu, perquè mira, quan jo, vull dir, agafo la via, el tren va tirant i dedico tot el que puc. Però també hi ha moltes temporades que passo en blanc, vull dir, no sempre les coses inspiren. Jo, en aquest sentit, al tenir també la feina d'arquitecte, vull dir que en aquests moments ja estic jubilat, però bé, sempre ho he portat d'una manera una miqueta, no diré caòtica, però a salts, vull dir. Jo crec que és una miqueta com el cas, per exemple, de l'Espriu o d'altres escriptors que també han tingut una feina i han anat ajuntant el treball de cada dia amb hores que han pogut sostreure la seva activitat i que han pogut dedicar als poemes, no? És la meva situació. Home, és una manera de desfogar-me de la realitat que visco alguns cops. Quan, per exemple, estava d'arquitecte a l'Ajuntament de Bilbao, doncs hi havia situacions a vegades difícils. Jo vaig viure les riuades de Bilbao l'any 83, que vosaltres encara potser no havíeu ni nascut quasi bé, i que varen ser molt dures i que es varen enfondrar moltes cases i varen haver morts i tot això. I aquestes situacions et tensen i a vegades l'escriptura és un camí per evadir-te de tot això, però si no evadir-te, a vegades inclús per concretar-ho d'una manera més factible, no? Més vivible, menys desesperada, i en canvi buscar-li explicacions i donar pistes com podrien ser les coses d'una altra manera, no? Per tant, és una fórmula que alleugera la tensió vital per mi. Dels que he escrit jo, potser el llibre preferit és l'últim que vaig fer en català, abans d'aquesta publicació de Girona, perdoneu, que era un que descrivia un viatge pel Sàhara, un viatge d'una peregrinació d'uns que anaven des de l'Atles marroquí fins a Tombouctou. Va ser finalista als Premis de Poesia de Blanes i per mi és un dels que més m'agrada, perquè és una miqueta, no és només una colla de poemes un darrere l'altre, que potser guarden més o menys relació, però a vegades no en guarden massa, sinó que aquí és una història explicada una miqueta quasi com feien en el poema del Miocid, no? Que té argument i té seqüència i va explicant la història. Llavors m'agrada moltíssim a mi la poesia en general d'en Joan Vinyoí, m'agrada per descomptat de l'Espriu, del que tots els que hem escrit després d'ell, perquè d'allò doncs hem après d'allò i hem après moltíssim i ens ha quedat gravat el tema, i et diria que d'ell qualsevol llibre, i qualsevol llibre també d'en Joan Vinyoí. Estic intentant i anant recollint ja material per fer
un poema en general, un llibre, més que un poema, un llibre que junti una sèrie de poemes sobre la Ria de Bilbao. Per escriure un bon llibre, el primer que s'ha de ser és sincer amb els sentiments i tenir una idea clara del que veus i el que vols escriure, no? Això és fonamental. És a dir, si tu mateix, passeu-me el mot, t'embarulles, no? Vull dir, fas una barreja rara, doncs vull dir, tu mateix estàs espatllant tota l'experiència, no? Per tant, tenir les idees molt clares, veure les coses que passen molt bé, i llavors, sobretot per mi, aquí cada escriptor pot tenir el seu truco. Per mi, quan em fan els pròlegs i d'allò, tothom m'elogia que no faig servir masses paraules de diccionari, vull dir, no fa falta recórrer al diccionari per entendre els poemes. A mi m'agrada molt ser planer i penso que un èxit dels llibres és que siguin planers, que els entenguis directament, que no et tinguis que capbussar al diccionari per entendre el que vol dir l'autor, i llavors que els temes tinguin una actualitat i un interès per a les persones que llegeixin, per al públic que llegeix. Home, el més gratificant és quan veus l'obra feta i veus que la gent la llegeix, ho entén i t'ho agraeix. Jo recordo una vegada que vaig fer una lectura de poemes a Sant Pere de Casserres i com que afortunadament tinc una veu bastant forta, em vaig apartar del micròfon i em vaig assentar al mig de la gent i els hi vaig llegir els poemes directament, amb la veu, sense micròfons, ni altaveus, ni històries, i se'm sentia bé. I compartir amb la gent aquestes coses em produeix una gratificació molt forta. I el que al revés em desanima i d'allò és, vull dir, doncs, sentir-me buit en aquest sentit, sentir que no estableixo contacte, que no contacto amb la gent, que els meus poemes són com crits al mig del desert, no? Vull dir, dius, bueno, sí, tinc la gratificació de que em faig un poema per mi, però si no serveix per ningú més, vull dir, tampoc val la pena esforçar-s'hi. Vull dir, el que s'ha de fer és un esforçar-se i buscar l'anuència dels altres.